Ciutadella té sembrats més de 7.000 arbres de 87 espècies diferents, però un 25%, prop de 2.000, estan malalts o causen alguna incidència. És el cas d'aquest carrer del nucli urbà, on se n'han mort una quinzena d'exemplars. I per tenir els arbres que estan lletjos, que es moren, val més que els llevin. I ara tapen on no hi ha arbres. I això em sap greu personalment perquè el trobava molt, molt polit. Hi ha molts de carrers de ciutat que no en tenen i queden un poc més lletjos. I aquest era un dels més polits. Hi ha ceres que sí que són molt estretes i la gent no pot passar bé. Però aquí no l'hi veig. Aquí tenim una bona cera. No ho sé. Si el carrer és apte per tenir arbres, l'Ajuntament en tornarà a sembrar i d'una espècie que sigui adequada al seu entorn. Però en cas que el carrer sigui estret amb voreres menors de 2 metres o causin problemes als veïns, s'eliminen perquè no podrien créixer sans i en bones condicions. Hi ha queixes de gent que té interferència de sabre en sa façana, que li molesta per obrir ses finestres. Vull dir, tot això s'ha de tenir en compte. És a dir, com he dit abans, no podem sembrar un arbre que sabem que tindrà un creixement que després el seu carrer, en el carrer no es podrà, no serà adequat i que el subsol o la terra que el sustenta tampoc aguantarà aquest arbre. És una de les accions prioritàries del Pla de Millora de l'Arbratge Urbà de Ciutadella. L'objectiu és conèixer els arbres del municipi i el seu estat i també identificar els punts crítics i les mancances que tenen. Així es pretén definir millor on s'han de sembrar o no arbres i aconseguir que els que vegem pels carrers presentin una imatge saludable.